Aquests dies, famílies i amics mos juntam per celebrar i compartir l'alegria i els bons desitjos que omplin de Nadal ses cases eivissenques. Tot just mos preparam per rebre amb il·lusió un any nou, un any important i ple de reptes. Però aprofitam també per recordar i valorar tot el que hem viscut i compartit aquest 2022 que estam a punt de despedir. Un 2022 en què, mentre hem seguit lluitant per recuperar-nos de la crisi sanitària, social i econòmica provocada per la pandèmia, ens hem enfrontat a una nova trava, la inflació, derivada de la pujada de preus que complica la vida quotidiana de moltes persones. I davant això, una vegada més, els eivissencs hem demostrat la nostra força i la nostra capacitat de convertir en oportunitat una dificultat. En uns dies en què més que mai és necessari recordar i compartir, celebrem el Nadal col·laborant i ajudant a qui més prop tenim, demostrant una vegada més que som una illa solidària i generosa. Aquest Nadal ompliguem les nostres taules de la tradició i sabor del producte local. Facem un consum responsable, comprem a les botigues del barri, en el petit comerç de sempre i disfrutem d'unes festes entranyables per tots. Perquè tot i les dificultats hem de mirar en el futur amb esperança i també el 2023 el Consell Insular treballarà per posar tots els recursos possibles a l'abast de qui més ho necessita. L'objectiu és ben clar, avançar cap a una societat on tothom tenga les mateixes oportunitats i els mateixos serveis. Un exemple d'això és la posada en marxa del Centre de Baixa Exigència de la Joveria, que ofereix un espai digne i calent a les persones sense llar i que malviuen en el carrer. Ho és també l'augment de les ajudes i dels recursos assistencials destinats a cobrir i donar resposta a les demandes socials d'una nova crisi, mantenint la gratuïtat de les escoletes del Consell i, tal com reclamàvem, continuar amb el servei d'autobús gratuït també el 2023, afavorint així l'ús d'un transport públic i una mobilitat més sostenible per a la nostra illa. La posada en marxa d'un nou model de transport públic amb més rutes, més freqüències i nous autobusos menys contaminants és la gran aposta de futur juntament amb l'impuls d'una nova regulació d'entrada de vehicles a l'illa d'Eivissa. Seguirem treballant per donar seguretat i millorar la fluïdesa del trànsit a les nostres carreteres, amb projectes com una nova rotonda per eliminar el perillós encreuament dels caçadors, la carretera de Sant Josep a Sant Antoni o un nou asfaltat de les carreteres a Sant Rafel i a Sant Josep. Són exemples d'obres viàries importants i necessàries per les que no renunciam a tenir més finançament, un finançament adequat a través d'un nou conveni de carreteres per a Eivissa, que seguirem reclamant davant el govern central i autonòmic. Com deia, 2023 serà un any de canvis, de nous reptes i de noves il·lusions, amb l'esperança posada en projectes claus pel futur d'Eivissa, com un pla territorial insular que retorni drets a la gent del camp, que són els que des de fa molts anys cuiden el nostre entorn rústic. Un pla territorial que permeti i fomenti que les finques es mantinguin dins les famílies eivissenques, fent possible així un desenvolupament sostenible de la nostra illa. I en dies tan assenyalats no voldria acabar sense mostrar el meu reconeixement i gratitud a totes les persones que aquests dies treballeu perquè tinguem un Nadal segur i inolvidable. Amb el sincer desig de que passeu unes bones festes, espero que tots disfruteu de molta salut i un any nou ple d'alegries i il·lusions compartides. Bon Nadal!